Tanquem les jornades de portes obertes contents d'haver rebut a les nostres instal·lacions a més de 600 alumnes d'escoles i instituts de Blanes i Rodalies i a més de 100 persones durant les visites de la tarda. Tots ells han pogut saber més coses dels ecosistemes aquàtics i de com els estudiem, des de la capacitat d'autodepuració dels rius fins a la problemàtica dels plàstics al mar o què és l'Observatori Marí, sense oblidar-nos dels molts altres projectes que actualment s'estan donant a terme al FEAP. Un cop més, moltes gràcies!